penso que aquesta campanya, precisament la importància, recau en el fet de que totes les associacions, totes les entitats que representen els comerciants de la ciutat, hem sigut capaços de posar-nos d'acord amb l'Ajuntament per tirar endavant doncs, una campanya de promoció del comerç de la ciutat. Una campanya que el que pretén és que la gent de Terrassa vegi que el potencial que tenim de comerç és importantíssim. A Terrassa podem trobar de tot, per tant la gent es pot quedar perfectament a comprar a Terrassa, però a la vegada també podem ser captadors dels nostres entorns, no? Que tenim un potencial important, doncs, per captar-los i vinguin a traure'ls i vinguin a comprar a Terrassa. No?